Nosaltres continuem i ara parlem d'un company que coneixeran molt a partir del dilluns que ve. Mirin això. Canal 4 prepara Cas Obert, un programa de denúncia on tu n'ets el protagonista. Si t'han enganat, t'han estafat o has patit qualsevol tipus d'abús, nosaltres et convidam a que ens contis la teva història. El que han vist és l'espot del programa que aquesta casa estrena el proper dilluns a les 9 del vespre, un programa que no els deixarà indiferents. Això segur, perquè si aquest programa té una filosofia, el programa que podran veure a partir del dilluns és, en resum, es pot resumir en una frase: tu denuncies, nosotros investigamos, o millor dit, el programa. Però qui millor es pot parlar d'aquest programa, sense dubte, és el seu presentador, el nostre estimat company Xisco Nadal. Bon vespre. Molt bon vespre. Estic content, que només fa dues setmanes que fèiem feina plegats i ja som estimats. Hombre! Quan duguem 100 anys com estem de solla, no sé com arribarem a presentar. No sé ni com arribarem a presentar ni com estarà amb tu i jo, perquè... Jo només... Guapo seguro. T'anava a dir. Jo només espero arribar a ensagrar en estar tan estupendo com no havia dit dia. Xisco, et dolent. Gent i mica, ja ho saps. Xisco, la primera pregunta obligada damunt aquest programa, que es diu Cas Obert, que estrenes dilluns que ve a les 9 del vespre. Bé, la primera, estàs nerviós? Una mica, perquè ja anar a fer feina sobre el programa, ja tenim el primer que ja està cuit, i ara et sabrà l'audiència com el rebrà. I sobretot, que és com una peça clau, perquè depenent d'aquest primer programa, de la bé que vagi, la gent s'animarà a telefonar-nos i a bombardar-nos en telefonades i casos, perquè hi hagi la fitxa filosofia d'aquest programa. Contar la història que tingui ganes de la gent que tingui ganes de contar històries. Doncs començam per la primera passa, passa per passa. Què és Cas Obert? Què trobaran els espectadors en aquest programa? Cas Obert és un programa de denúncia, és a dir, no hem inventat res. El que passa és que en temps com aquests, en què la crisi gairebé és la gran protagonista de les nostres vides, és quan més abusos i sobretot quan més gent afectada se veu per aquesta manca de doblers i sobretot de solidaritat social, podríem dir. I Cas Obert és un altaveu, és una finestra que Canal 4 ha tingut a bé com anar-me a obrir cada dilluns a partir de les 9, on la gent podrà expressar-se i sense cap tipus de censura i sense res podrà denunciar el seu cas. Per exemple, el primer programa parlam d'abusos de la banca. Gent que va anar a ingressar el seu doblers que se pensaven que era un plas fitxo, com per exemple estic pensant en el cas del pare Guillem Feliu, aquell home, aquell capellà de Muro, que s'ha parat a fer vaga davant el banc, doncs nosaltres vàrem parlar amb ell i m'ha contat el seu cas. I això són 6 històries que tractarem a Cas Obert. Doncs la gent del carrer és la gent protagonista d'aquest programa. Què ha de fer per contactar amb el programa? Nosaltres tenim ara mateix la direcció, però què han de fer? T'han d'escriure un e-mail, es pot ser anònim... Clar, perquè jo m'imagino que molta gent vol denunciar coses, però no sé si tal vegada s'atreveixen a donar la cara. En aquest cas, també es pot cercar una solució. Sí, se pot denunciar, però sempre les històries tenen protagonistes. Tens els mails, telèfon del programa, han de telefonar, són dues vies que estaran permanentment obertes, i ho vaig dir ahir a la nit de pausa amb Marta Lozano, jo com una teleoperadora estaré allà de vora i els diré que és obert, bon dia o bon vespre, depenent de quan telefonin, i intentarem donar una solució al problema que ens vulguin contar. Perquè, ja t'ho dic, aquesta filosofia, ja no només de Cas Obert, sinó també d'aquesta casa, és a dir, estar en el costat del ciutadà que ens necessiti, és a dir, fer tele de servei públic, que no sé tu, però a mi és el que més m'agrada. Sí, és que és complicat, eh? A mi m'agrada molt, però és complicat perquè de vegades viure els drames personals d'altres persones has de tenir un estómago fuerte i és el que t'anava a demanar ara. Com ho estàs visquent? És complicat fer un programa d'investigació d'aquest tipus? Ha estat un canvi de registre gros. Jo fins ara havia fet faranduleo, corazón, cultura, i no és el mateix haver d'anar convidat a una estrena de teatre que t'engeguin d'un banc o que t'engeguin de la consulta d'un metge. Jo abans rebia invitacions per anar-hi i ara rep invitacions per partir. Però bé, el que té és estar a Cas Obert i defensar la gent que telefones al nostre programa. És dur perquè veure drames i, no ho sé, ja l'estic pensant, per exemple, amb una dona que la traien de casa seva. Anar allà, veure les condicions de depauperació en les quals vivia aquesta dona. 10 persones a casa seva sota un mateix sostre, reagrupació familiar, perquè tothom s'havia quedat fora feina, que vivien amb una pensió mínima i que estaven a punt de desnonar-los i veure com havien d'abandonar casa seva i les condicions en les quals vivien, te'n vas a casa i tens aquesta mala consciència burgesa de dir, per molt malament que m'apaguin les coses, estic millor.
Això és una cosa que costa. Jo, quan anava a Can Ostre, havia entrevistat en Maciel o havia estat en Carmen Sevilla i deia que simpàtiques. I me'n podia anar a seure tranquil. Ara, des que sigui Cas Obert, cosa que també s'ha d'agrair, és una experiència de vida molt bona, t'entens de que realment la sort que tens i de que hi ha gent que, per mort d'aquesta dichosa crisi, no tothom ha tingut les mateixes oportunitats. Ara es pot veure el número de telèfon, 685-450-913, o un e-mail casobert@canal-4.tv. Ja ho saben, si volen denunciar o contar la seva història, una denúncia que hi hagi darrere, qualque cosa, en Xisco Nadal és el seu home. ¿Lo puedo decir así? Sí, sí, sí. Això de Xisco Nadal és tu, hombre. Amem, també, no és un telèfon, bueno, no és un party line, no és perquè sigui el telèfon i... Sola de Campos. ¿Por qué has elegido Campos, Xisco Nadal? Salvar-me. Porque yo soy de Campos. No. Bé, direm, pues, pistis no, de marratxí, que no me telefoni per dir-me... Vale, pues Xisco Nadal no és su hombre. Cas Obert és su programa, lo dejamos ara así. Ara anam. No, gràcies, Beatriz Díez, perquè ara això hagués estat un de gotissa. I si gràcies a esto te empiezas a encontrar ahí gente que quiere conocerte más de cerca, ¿qué? I de res, la coneixerem. Ja t'ho dic, aquest canal, jo mateix, servei públic. Si al final me darás las gràcies. Sempre. O sigui, no puc fer respús en tu. Xisco, te deseo mucha suerte. ¿Ya has acabado eso? El lunes. Es que, ¿qué te crees? Que aquí tenemos más gente. Por favor. Y como la confianza da asco. Talmente, yo te quiero hacer una última pregunta, ahora, bromas aparte. ¿Cómo es hacer un programa de investigación? Tú me has contado un poco los temas de dramas personales, pero ¿cómo accedes a las fuentes? A mí eso es algo que yo no he tenido la oportunidad de hacer, un programa de investigación, y es algo que siempre he hecho prensa de investigación, pero creo que no es lo mismo. Cuando vas con una cámara... Debe ser más complicado. Se te tanquen moltes portes, perquè aquí més des que va canviar la llei i que no hi havia, no pots anar amb una càmera oculta, que has d'anar a càmera amb mà, ja t'ho dic. A mi mai m'havien engegat del lloc. I això deves estar fent guàrdia allà a la porta, esperar perquè surti la persona que t'interessa entrevistar per donar solució en el problema d'un dels nostres casos oberts i que la gent passi de tu, és una cosa com a molt habitual. Són moltes hores d'espera, has d'estar allà, i sobretot per un tio tímid com jo, que te diguin escampa, és complicat. Tímid, sí. Tímid. Sempre ho he dit. Però bé, és una cosa que els espectadors de Canal 4 se mereixen, i és una gran missió que m'han encomanat, i que intentaré dur-la a terme de la millor manera possible. I és una gran aposta de Canal 4, el programa Cas Obert, que podran veure dilluns a les 9 del vespre, amb en Xisco Nadal al capdavant d'aquest programa, presentant aquest programa... Cas Obert, que serà tot un èxit. Estic això ben segura. A més, amb aquesta promo que m'has feta, ja està. És que ja es jo Xisco Nadal, lo que sea. No, el 90% de la meva feina, venint en el programa de Nadal, ja està fet. Espero no tener que ir al programa de Nadal, porque entonces será que tengo que denunciar algo y vamos mal. Pero sí que lo voy a ver cada lunes a les 9, fija com un clavo, delante de la tele. Cada dilluns, vos esperam i, per favor, mirau Cas Obert i, sobretot, denunciau. Entenc com aquests, no hi ha res pitjor que callar-se les coses. És a dir, el manco morim a tant. Potser jo no te resoldré el teu problema, però el manco tindrà la seguretat que has fet tot allò possible que estava en les teves mans per intentar resoldre-ho. He quedat convincente. Superconvincente. Jo t'hi vaig dir, se puede decir más alto, pero no más claro. Xisco Nadal, moltes gràcies per estar aquí. Moltes gràcies, Beatriz. Muchísima suerte el lunes, que no la necesitas porque irá muy bien. Te veo el lunes. Fins dilluns. Senyores, no es moguin, senyores i senyors, no es moguin, perquè nosaltres continuem per el Ras Monana amb un anunci, dos, i tornem.